Po puto Çigrinçki! Pase, ovo, pase! Çigri, Çigri, kes vingut amb lo Shakhtar? Ai, Çigri, Çigri, com et trobem a faltar? Sobretot des de que jugo al Milito. Escolta'm, per què portes aquí? Ole, molt de gust. Sí. Queca, queca! Vine, que ha vingut un amic teu per jugar! Quina gràcia, eh, Xigri? El Quico i la Queca. La Queca i el Quico. T'imagines que hi ha marro? Tarira, tarira, mujer y marido. Que bé tornar a dormir plegats. La veritat és que la Queca és tan guapa que vindria a ser com la Shakira de les ovelles, no? Però tranquil, Xigri, perquè la Queca és molt bona noia. I jo no crec pas que... Quico, Queca, esmorzar! Boníssim, aquest. Amítels, escolta'm, Queca, avui estàs com, no sé, com més maca, no, Xigri? Queca, vols els teus crispis de palla com cada matí? Com? Que no vols els teus crispis? Què m'estàs dient? Que tens un antojo de maduixots? Això vol dir que... Això vol dir que... Aquesta llana... ja no és verge? Ho has sentit, Xigri? Això vol dir que... Què? I que tu i jo, a part de ser amics, serem... consogres! Escolta'm, consogre, suposo que el dimecres et deixaràs marcar un gol, no? Bé, no passa res, tampoc ets tan bo.